Fa un any i mig que la Mercedes treballa des d'una de les incubadores de Barcelona Activa. Va deixar la seva feina en una multinacional per oferir els mateixos serveis pel seu compte i a poc està fent créixer la seva empresa. Un projecte que va engegar amb molta valentia i gràcies als coneixements adquirits a l'Escola de Dones Emprenedores. Te da unos conocimientos en distintos ámbitos, pues de gestión de la empresa, ámbito financiero, que complementan pues lo que tu experiencia laboral anterior. La empresa me está yendo bien y la verdad es que bueno, he empezado a tener algunos beneficios ya este año, con lo cual estoy muy satisfecha. Fa més de 20 anys que l'Escola de Dones Emprenedores prepara empresàries i des d'aleshores més de 5.000 dones han passat per les aules. L'escola va néixer en un moment en què estadísticament emprenien majoritàriament homes. Avui dia aquesta diferència no només s'ha retallat, sinó que en alguns sectors com l'artesania o el comerç hi ha una àmplia presència femenina. El centre ofereix més de 40 accions formatives i hi assisteixen més de 500 dones. Per començar, cal tenir una idea i madurar-la a través del programa Inicia, que proporciona els coneixements necessaris per convertir-la en una empresa. M'ha agradat molt com m'han ensenyat a donar valor a un projecte que jo ja tenia, però bueno, l'han vestit i m'han donat més idees que a mi no s'havien ocorregut i poder anar a altres mercats que jo no havia pensat. La formació empresarial de l'escola abasta també altres àmbits, com les habilitats en negociació, l'autolideratge i sectors emergents com el digital. Tot un món de possibilitats per fer realitat un negoci.